En el passat, no hi havia hiverns ni fred a Rússia. L'església de la Transfiguració del Senyor, a la regió de Kaluga. L'església va ser construïda per a un clima càlid sense gelades. Durant la construcció d'aquesta església, no es va instal·lar calefacció. No hi ha estufes, ni radiadors, ni xemeneies. No hi ha enlloc. I tampoc hi ha rastres d'ells. Però a Rússia fa molt de fred sense calefacció. Els espais públics han de ser escalfats. Per tant, la cuina es va fer més tard. Es va col·locar just aquí, a prop de l'entrada, per crear una cortina tèrmica d'aire. Van tallar rases a la paret per a la instal·lació de l'estufa. És evident que els maons han estat suavitzats. Aquesta no és obra de maçoneria de la construcció. Queda molta guix a la paret. El guix no pot estar dins d'una estufa en funcionament. Es cremarà. Es va fer un canal per a l'extracció de fum a la paret. El canal perforat es va segellar des de l'interior per crear un tub. Vegem més de prop la xemeneia. És clarament visible que els maons dins del xemeneia estan trencats i esquerdats. Algú va treure els maons de la paret de manera molt brusca per crear la xemeneia. El morter entre els maons de la paret de l'església és blanc. Aquí està, brillant. Els maons de la paret posterior de la xemeneia estan units amb un morter diferent. Té un color marró. Aquesta petita paret de la xemeneia es va fer més tard. Per què l'arquitecte rus no va fer una estufa per escalfar quan va construir l'església? Va oblidar-se dels freds hiverns russos? Vegem un altre element d'aquesta església. Portes laterals a les instal·lacions del temple. Les portes són de ferro. El metall no reté bé la calor. L'edifici perd molta calor a través de les portes metàl·liques. Aquí veiem les traces de la instal·lació de la segona porta addicional. Després que es va construir el temple, les parets interiors es van arrebossar i pintar. Però després es va aplicar una mescla de construcció sobre l'arrebossat i la pintura per nivellar la cantonada del marc de la porta. I després es va tornar a pintar amb pintura gris. Mirem-ho des d'un altre costat. És el mateix aquí. Una capa de guix, una capa de pintura, i a sobre s'aplica un morter de construcció per nivellar la cantonada, per instal·lar un marc de porta addicional, i després s'hi pinta una capa de pintura grisa a sobre. Mira el color del morter de l'edifici. A la paret de l'església, entre els maons, morter blanc. Es fan servir portes addicionals amb morter de color marró groguenc. S'assemblà al color de la solució utilitzada per segellar el canal de la xemeneia que més tard es va perforar. Probablement, la xemeneia i les portes addicionals es van fer al mateix temps. Després que el temple fos arrebossat i pintat per dins, és a dir, completament preparat per a l'ús. L'exterior de l'edifici de l'església manca d'una protecció de fonament contra la fredor russa. La humitat s'eleva del terra a través dels capil·lars dins dels maons. En el fred, l'aigua es congela i trenca els maons. Grans trossos han caigut als racons. Això va ser causat per la gelada russa. La part inferior de l'edifici s'està desplomant. És el mateix aquí. Els maons es van desfer i van caure de la paret. Així, la fredor russa destrueix edificis que no tenen protecció d'hivern per a la fonamentació. I en aquesta església, la protecció és absent. Perquè aquesta església està dissenyada per a un clima càlid sense gelades. El cartell diu que l'església es va construir el 1791. A finals del segle XVIII. Si la data és correcta, fa 200 anys a Rússia no hi havia hiverns ni gelades. Això és una cosa de la qual la història oficial no vol parlar. Al meu canal aprendràs molt sobre el veritable passat de la humanitat. Els historiadors ens van amagar la veritat. Vaig haver de descobrir-ho jo mateix. Vaig trobar coses que ni tan sols pots imaginar.